Tant els més petits com alguns no tan petits es van apropar al pati de l'escola que hi ha al barri del Poble Sec per gaudir de la gincama que organitzava l'Associació de Veïns del Poble Sec. Era un senzill circuit limitat per cintes verdes i hi havia algun punt complicat com la volta a l'arbre o els salts pel sorral del pati. Quan els nois que participaven arribaven gairebé al final del circuit, havien de superar una petita prova i finalment rebien un obsequi. El mateix matí, però una mica més tard, va començar el campionat de dòmino de la festa del barri a la plaça Sant Jaume, on es fan altres actes de la festa. El campionat de dòmino es feia per parelles i es va iniciar amb les eliminatòries després del sorteig. Primero hacemos la inscripción, vienen aquí las parejas, las apuntamos, hacemos la inscripción, a continuación hacemos un sorteo, las partidas son eliminatorias y pasan las siguientes parejas, las que ganan pasan a los cuartos de finales, la semifinal y finalmente la quedan dos parejas y juegan la final, primero y segundo puesto. El bon temps els va acompanyar tot el matí. Sort que alguns dels organitzadors van pensar en la gorra o el barret.